Lina Kushanova i vinc d'Estònia i treballo per un centre d'assistència psicològica que es diu Ariadna. I per mi és un plaer estar aquí com a part de l'equip de Second Chance i per mi és un gran honor poder-me adreçar a tots vosaltres, però estic una mica nerviosa, així que perdoneu-me si faig algun error durant la meva presentació. El Centre d'Assistència Psicològica Ariadna és una organització no governamental que va inaugurar l'any 2005 a Narva, Estònia. I Narva és la tercera ciutat més important d'Estònia i està situada a la frontera amb Rússia. I quasi tota la població és de la minoria russòfona d'Estònia, el 90% de russòfons que viuen a la ciutat. I això crea un entorn força particular i també l'origen d'una sèrie d'obstacles i dificultats als quals ens enfrontem, doncs un percentatge molt elevat de desocupació i d'exclusió social. L'Ariadna ofereix serveis psicològics a empreses i a individus i participa a la creació i la realització de programes socials per grups de persones diferents, com per exemple persones en situació d'atur, amb discapacitats físiques i psíquiques i també ex-reclusos i ex-reclusos amb que es troben en situació de probation o de reclusió condicional o règim obert. Una mica sobre la nostra experiència, dos programes de rehabilitació finançats per el Fons Social Europeu. El primer va ser la preparació per l'alliberament, per l'excarceració, amb l'objectiu d'estar dirigit a reclusos que al cap de 6 mesos fossin excarcerats i fossin subjectes de seguiment i sobre el seguiment i la supervisió. Després d'això, ara fa 3 anys, de fet, ens vam unir en el projecte Second Chance. I segons les estadístiques, al principi d'aquest any hi havia 1.312.000 persones habitants en la ciutat, o sigui que som un país molt petit, si comparem a Espanya o d'altres països europeus, si comparem. Però ara mateix hi ha 4 centres penitenciaris a Estònia per 3.500 reclusos. I podeu veure en aquesta taula els reclusos de maig 2015. Bàsicament treballem amb el centre penitenciari que es troba en la nostra regió, que és la presó de Viru. És una presó molt nova que es va inaugurar el 2008. I que té 1.000 places en un centre penitenciari, 150 llocs en un espai de detenció i 100 places en règim de presó oberta. També el complex també té una escola, un poliesportiu, sales per el treball social, una capella i aules per dur a terme una sèrie de tallers diferents. Aquí podeu veure el plànol del centre i unes fotografies del centre penitenciari de Pisru amb les parets grogues, és la cel·la. Són els colors que s'utilitzen al centre penitenciari i la cel·la. Són colors molt vius, molt llampants i està fet expressament. I en aquesta fotografia podeu veure l'edifici principal amb diferents mòduls, diferents divisions del centre. I l'edifici taronja és el de règim obert.
L'educació als centres penitenciaris forma part del sistema nacional d'educació d'Estònia i depèn del Ministeri d'Educació i d'Investigació d'Estònia. L'escolarització és obligatòria fins a l'obtenció d'una formació, una educació primària o fins als 17 anys. L'educació general es pot obtenir en totes les presons d'Estònia i l'educació general és a nivell d'educació primària i secundària i s'organitza a nivell local, en les instal·lacions municipals, és a dir, a nivell dels centres educatius locals. En el cas de la presó de Viru, és el centre d'educació secundària de Vidru, que és el més proper que hi ha en la regió, amb els professors, amb els docents que acuden a donar formació als reclusos a dins del centre penitenciari. L'educació primària, l'educació bàsica, són 9 cursos i està disponible tant en estonià com en rus. Els reclusos que estudien els programes d'educació obligatòria primària i simplificada també poden seguir estudiant l'educació secundària a la presó i també a partir del curs 10 fins al 12 suposa estudiar amb estonià, però la presó de Viru també ofereix formació d'educació excepcional en rus. El 2015 l'educació general es va impartir a 260 reclusos. Tens la formació tècnica professional, està organitzat en diferents centres o d'educació pública, d'educació professional a nivell local. I les formacions o les professions més habituals són fusteria, construcció, jardineria, costura, soldadura, electricitat, cuina i emprenedoria. Els programes compleixen els requisits obligatoris estatals i duren 1 i 2 anys. El 2015 hi va haver 270 reclusos que van rebre aquests programes d'educació professional. Els reclusos del sistema de presó oberta reben la formació fora del centre penitenciari en el centre de formació professional de Viru, és a dir, el centre de formació professional local. I aquests reclusos que viuen en règim obert, poden abandonar el centre durant el dia, anar en el centre de formació professional, estudiar i després tornar al règim obert, després d'estudiar, han de tornar-hi després d'acabar les classes. La població no estoniana està integrada amb els cursos de formació cívica i de llengua estoniana, que és l'única llengua oficial a Estònia, l'estonià, i hi ha 793 places per estudiar la llengua estatal per als reclusos, els 750 reclusos convictes i 48 en presó provisional van formar part d'aquests programes de formació estonià. Els cursos en estonià arriben fins al nivell del C1 i els que volen poden fer l'examen i la certificació del nivell C1 d'estonià. També hi ha una sèrie de programes socials que s'imparteixen a les presons estonianes. Podeu veure aquí la llista. I la decisió de participar als programes socials la pren els treballadors, l'adopten els treballadors socials que treballen al centre penitenciari. Podeu veure la població convicta i en presó preventiva que han participat aquests darrers anys en aquests programes. També altres activitats de suport que es proporcionen al centre per als reclusos, els serveis de capella i banda musical, esport, biblioteca i diferents activitats i tallers artístics i manualitats. Les propostes en les que hem treballat
donaré una mica d'informació d'aquestes propostes durant el darrer any del projecte. Al començament vam utilitzar el qüestionari de feedback que vam desenvolupar al principi del projecte per poder conèixer les necessitats d'aprenentatge dels reclusos, la seva opinió dels processos d'aprenentatge i el sistema de valors d'aquests mateixos reclusos. Després vam dur a terme una recerca en dos grups, els reclusos que estudiaven i que rebien l'educació primària i l'educació professional, i els ex-reclusos que estaven en supervisió amb el sistema probation, que seguien un programa amb la seva capacitació laboral de 3 mesos. I els resultats mostren les diferències entre els sistemes de valors, tant dels reclusos com dels ex-reclusos. Els ex-reclusos són els que acaben de ser excarcerats fa una setmana o un mes, però hi va haver diferències notables en el seu sistema de valors. Els reclusos valoren la família, la salut, l'amistat, l'educació, el poder, els ex, el poder, els valors, els diners, la popularitat, l'estat o l'èxit, la independència i la salut. L'educació va ser molt menys valorada després de l'alliberament en els exreclusos, i ens va fer pensar més en com podem mantenir la seva motivació i el valor de l'educació una mica a bon nivell després de l'excarceració. L'opinió dels reclusos i dels exreclusos pel que fa a l'organització dels processos d'aprenentatge i de la docència no van ser gaire diferents, eren els mateixos després de l'excarceració. Els exreclusos en situació de supervisió no van esmuntar tenir aquestes necessitats d'aprenentatge i d'autodesenvolupament o l'augment del seu estatus educatiu. Les seves necessitats d'aprenentatge eren molt pràctiques, bàsicament amb formacions, amb demanda i amb una altra possibilitat d'ocupació. Eren necessitats molt pràctiques després d'abandonar la presó. No es van observar diferències d'opinió dels reclusos i exreclusos pel que fa supervisió o probation, pel que fa a l'organització dels sistemes d'aprenentatge. Tots dos grups van insistir en la necessitat d'un enfocament individual, pràctic, pel que fa a l'educació impartida i a l'empatia amb el personal docent, una actitud sense judicis i una manera interessant d'ensenyar i amb varietat de contingut. Després d'aquest estudi, d'aquest sondeig, vam decidir organitzar un estand d'informació, 2 presentacions d'informació en el Centre de Formació Professional de Virumà i a la presó en règim obert, al Centre de Règim Obert de la presó de Viru, on està en una presentació amb fulletons, amb llibres sobre les possibilitats d'educació futura i el desenvolupament professional de reclusos després de l'excarceració. Ens vam posar en contacte amb el Centre d'Orientació Professional i Laboral i sobre el material que tenien, els cursos que tenien, els centres de formació professional, els diferents programes disponibles i que podien ser accessibles per als exreclusos, i ho van posar a la seva disposició en el Centre de Formació Professional i en la part del règim obert de la presó de Viru. I la tercera proposta va ser l'organització d'un seminari, bueno, 2 seminaris de fer, 2 tallers al voltant dels temes següents. El primer era la identificació de les necessitats d'aprenentatge, la motivació dels aprenents adults, i va ser un seminari que es va fer durant amb la coorganització del Centre de Formació Professional i el Centre d'Argagir, i després un seminari de difusió dels resultats a partir de les entrevistes, dels grups de discussió, dels sondejos, i va ser coorganitzat amb els docents que treballaven en el Centre de Formació Professional i també que treballaven amb els reclusos.
Pel que fa a la influència, l'impacte del projecte d'aquest partenariat en la nostra organització van ser els següents. En funció de la informació que es va rebre a partir dels grups de discussió, vam dur a terme una sèrie de canvis pel que fa a la metodologia i les mètodes de treball amb els ex-reclusos, i en funció de la informació obtinguda en els grups de discussió i a partir de la informació obtinguda dels qüestionaris en què els ex-reclusos havien subratllat la importància de la personalitat dels docents, ara posem més atenció a totes les habilitats interpersonals, les relacions interpersonals entre els docents i els estudiants, no només pel que fa als objectius dels programes socials que havíem desenvolupat per ells. Les activitats d'intercanvis que vam dur a terme en el marc del projecte de, pel que fa als ex-reclusos, la creativitat, el desenvolupament emocional i la informació sobre les necessitats d'aprenentatges que es van obtenir dels qüestionaris i que van posar un nou repte de com podem donar suport a les motivacions dels reclusos i millorar el seu estatus educatiu després de l'excarceració, com els podem ajudar a pensar més d'una perspectiva a llarg termini. Doncs moltíssimes gràcies per la seva atenció.